Sí, senyors, tot m'anava de cara, aleshores. O m'ho pensava. No es desfarà de mi tan fàcilment. Qui es pensa que és aquest cuc esquifit i desagraït? És que... Una mica a l'esquerra. No sap amb qui se les heu, aquest. Com ha estat capaç de fer-m'ho, això? A mi, que gairebé el vaig criar! És estrany que hagi sortit així. Sí, qui ho entén? És clar que sempre és millor que us desfogueu amb tot això que no pas amb ell, no? Ja ho tinc, John, ja ho tinc! Em desfaré d'en Cusco. El de debò? I és clar que el de debò. Que no entens? És perfecte. Amb ell eliminat i sense hereu al tron, assumiré jo el poder i governaré l'imperi brillant. Sí, però no és un inconvenient que us hagin despatxat? Els únics que ho sabem som nosaltres tres, que aviat només en serem dos. Ah, i sóc un d'aquests dos, oi? Al laboratori! Abaixa la palanca, Kron. Aquesta no! Ah. No sé per què la tenim, aquesta palanca. Surt del mig. Romanguin asseguts i no treguin ni les mans ni els peus. Més de pressa! Isba, aixequeu els braços! I com ho faré? Oh, ja ho sé, el convertiré en una pusseta inofensiva. I llavors la posaré dins d'una capsa i aquesta capsa dins d'una altra capsa. I després me l'enviaré i quan m'arribi... esclafaré la capsa amb una massa. És brillant, brillant, més i tot genial! És... O per no gastar segells, l'enverinaré amb això. Agafa-ho, Kron. No hi notes un poder? Oh, sí que el noto. S'acosta l'hora del triomf! L'hora del sopar!